El Port de Barcelona està creixent, ho té tot per guanyar la Champions dels ports mundials, està creixent en tones, està creixent en contenidors, està creixent en transports que mou per la Mediterrània, està creixent en passatgers. És un port que està preparat per poder importar i exportar un número de mercaderies que farien d'aquesta ciutat la capital global que ja hauria de ser. L'única raó per la qual aquest port no acaba d'explotar com podria fer-ho no té res a veure amb les capacitats de Barcelona, sinó que té a veure amb com aquest port està lligat de mans i peus per l'Estat. El Port de Barcelona té un impacte en la vida de la ciutat molt més gran del que ens imaginem. Per començar, ocupa 1.500 hectàrees de la ciutat, pràcticament més d'un 25% del territori de la nostra ciutat. Té un impacte en la qualitat de l'aire de la ciutat, en la contaminació, té un impacte en el model turístic que té la ciutat, té un impacte en el model econòmic, en les empreses que operen aquí, en les nostres relacions internacionals. Aquest port hauria d'estar al capdavant de la transformació de la manera de moure mercaderies i de gestionar la producció industrial del país. Això no està passant, perquè aquest port pertany a l'Estat, està controlat per l'Estat, està ocupat per les forces que dominen aquesta ciutat i, com sempre, l'Estat manté la ciutat lligada de mans i peus, amb una mala esquena, si voleu, a través del seu port, amb uns alentiments que són increïbles. Qualsevol activitat econòmica del Port de Barcelona que superi 3 milions d'euros s'ha de consultar amb un secretari d'Estat a Madrid, ciutat que, com sabeu, no té port. Això què vol dir? Això vol dir que estem davant d'un boicot, no estem davant d'una ineficiència, d'una incompetència, estem davant d'un boicot. Tots els esforços que les companyies, les administracions estan fent són insuficients. La relació entre el Port de Barcelona i l'Ajuntament de Barcelona en aquest mandat ha estat dolenta. La ciutat ha girat l'esquena al Port de Barcelona i totes les qüestions claus d'una ciutat-port mestissa, bastarda, activa i dinàmica com és Barcelona necessita que l'Ajuntament s'acosti al port, l'obri i el faci molt més dinàmic del que ha de fer, expulsant l'Estat, traient les mans de l'Estat de la nostra economia i del nostre desenvolupament.